Bon dia. Ens trobem avui a Tavernes de Valldigna. I anem a fer les tres creus i a baixarem pel sender de Sant Volador. Anem allà. ¿Qué viste? ¿La cerveza?
that you left behind are just memories of your different lives. Some that made you laugh, some that made you cry. One made you have to say a goodbye. Would I kiss your my fingers through your ear, touch your lips to hold you near when you say your prayers? Try to understand, I've made mistakes, I'm just a man. When he holds you close, when he pulls you near, when he says the words you've been needing to hear, I wish I was him, cause those words are mine to say to you, to the end of time. And I will love you, baby. La font de la Sangonera. Ahí podem veure, no? Tavernes de Vallina, 3 km de 200. Dos horetes. Ale, anem allà. Camí dels borregos. Ixe. Cap allà. Au. Bon dia. Passa, passa, bona pista. Hola. Hola. Passa, passa. Gràcies. Vale. Hola. Don't like anything.
Motos para allá. Ahora anem a tavernes. Bueno. Está bien, ¿eh? Ahora son, ¿quién hora es? Ahora son 10 y 20. A baixita a las 7 y mitja. A manata saco. Xina que ya nos queda no res. Anem allá. Tiene que ser la muralla. Ja estem dins del poble de Tavernes, Tavernes de la Vall d'Igna, i ara ens dirigim a buscar un baret per esmorzar. Ens han fet 10 km, hem aixit a 7 i mitja, com he dit abans. Són 10 i mitja passades, 3 horetes, no està mal. Anem allà. Bueno, en aquesta imatge ja ens despedim, ja hem fet la ruta d'avui. Estem en Tavernes de la Vall d'Igna, hem pujat a les Tres Creus, després hem baixat per la senda dels Esmoladors i hem pegat el mosset d'esmorzar i el cotxe perquè tinguem una referència, l'hem deixat ací en el carrer, que ara us el dic, que el tenim ací, i hem pujat per ahir. I ara us dic el carrer. Bueno, hem deixat el cotxe en el carrer Doctor Gómez Ferrer. Ací és on hem començat la ruta. Si us ha agradat el vídeo, li doneu un like, si voleu subscriure-vos, doncs el mateix, i així em posaré un poc més content de veure que la gent està pendent d'algun vídeo que faig jo. Bueno, així ha sigut l'inici i així és el fi. Adeu, fins l'altre. Hasta el pròxim vídeo.